Benvinguts a Beni FM. En el programa d'avui parlarem sobre la sisena Benicursa, que està organitzant l'Institut Violant de Casalduc de Benicàssim. Sí, així és. També parlarem dels preparatius que van fer ahir a l'institut per organitzar-la. I ara us deixem amb els titulars del dia. La sisena edició de la Benicursa. Després de 5 anys consecutius, aquell any és el primer en el que l'alumnat de tercer organitza els preparatius d'aquest espectacular esdeveniment. Les millors samarretes. Les samarretes d'aquesta Benicursa són de color morat i extravagants i estan agradant molt a l'alumnat. L'èxit de les jornades de preparació. La valoració general de l'alumnat és molt bona. Encara que hi ha alguns gustos diferents, podríem dir que ha sigut una jornada inolvidable. Canvi de recorregut de la cursa. Enguany hem trobat complicacions en el recorregut perquè hi ha obres i s'ha canviat la ruta. En lloc d'anar pel perillós barranc, passa pel carril bici. Els obstacles impossibles. Els obstacles estan situats en la plaça dels Dolors, en la platja i en Lloc Sorpresa. Aquests són difícils de creuar. Us deixem amb els consells dels nostres patrocinadors. Barretes Tosterona, les úniques barretes fetes de productes de neteja, trossos de taurina i setes de dosa confiança. Un flux efecte d'un 100% de cafeïna i 100% d'energia. Atenció, que es poden no fer responsable d'efectes secundaris com atacs cardíacs, epilèptics i una gran possibilitat de coma. Barretes Tosterona, millors que les de Mercadona. Avui tenim amb nosaltres a Carmen Ramos Mellón, exalumna de l'IES Violant de Casalduig, guanyadora 2 vegades seguides de la Benicursa. Actualment combina els estudis amb l'atletisme. Campiona d'Espanya absoluta en pista coberta de 2018. Avui ens acompanya per a contestar les nostres preguntes. Bon dia, Carmen. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Comencem amb la primera pregunta. Què vas sentir quan vas guanyar el pentatló d'Espanya? Bé, doncs em vaig sentir molt il·lusionada i molt contenta perquè era un objectiu que ja no m'havia marcat i el vaig aconseguir, així que puc fer una molt bona valoració de la pista coberta d'aquest any. Quins propòsits tens en el que queda de 2018? Bé, doncs principalment batir la meva marca personal, intentar també anar a per el rècord d'Espanya de la meva categoria i anar també a l'encontre internacional que se celebra a finals de juliol en França. Com et va inspirar Cansino per arribar a ser atleta? Bé, doncs ell em va veure amb aptituds per a fer atletisme i em va proposar començar a practicar aquest esport. Així que jo vaig anar a ma mare, li vaig dir el que m'havia dit el meu professor d'educació física i vam decidir que no perdríem res per provar-ho. I des d'aquell moment fins ara estic practicant l'atletisme. Què sents al saber que la Benicursa es va fer en honor a la persona que et va inspirar a ser atleta, José Antonio Cansino? La veritat és que em va fer moltíssima il·lusió perquè José Antonio és un dels meus referents tant en l'atletisme com a persona en general. Així que em va ficar molt contenta.